Ens endinsem en el suggestiu univers vital i literari del conegut escriptor mallorquí Baltasar Pòrcel, una de les figures més cèlebres de la literatura catalana contemporània. Podríem escollir de les 6 novel·les aquestes 3, no? Que vagis cap a la fosca, difunt sota els ametllers en flor... En motiu del 6è aniversari de la mort de l'autor, el Palau Robert de Barcelona presenta la captivadora exposició titulada Baltasar Pòrcel, Mallorca, Barcelona, el món, amb l'objectiu d'induir l'espectador en el món d'aquesta figura central de la cultura catalana de les últimes dècades. A partir de múltiples llenguatges i registres expositius, la mostra pren la forma de museu imaginari i exposa els diferents temes, fonts d'inspiració i conflictes humans que apareixen en els llibres de l'autor i el seu univers vital. L'exposició, que té lloc a la Sala 1 del Palau Robert de Barcelona, és totalment gratuïta i està ubicada al Passeig de Gràcia número 107 de la Ciutat Comtal. L'horari de visites és de dilluns a dissabtes de 10 del matí a 8 del vespre i els diumenges i festius de les 10 del matí a les 2:30 del migdia.